Va ser la idea de que, com hi ha molts clubs de Catalunya, de totes les competicions, que van des de fa 6 anys que estan col·laborant com a Marató, i TV3 ens va demanar la possibilitat de col·laborar fent un torneig benèfic. I bueno, aquest és el 6è any i molt contents de poder-ho fer, quan la gent col·labora molt i molt content. Doncs sí, aquest any venen 48 equips, uns a Saragossa, uns a Lleida, uns a Teruel. Ara estem esperant aquí un altre autocar que ha de vindre. Diu molt contents perquè, bueno, per sort, la gent s'identifica molt amb aquests tornejos, tothom col·labora, una petita aportació que fem aquí a l'entrada. I bueno, els comerços del poble també ens han ajudat per fer regals i fer sortejos. Aquí comptem que la recaptació pot ser uns 1.000 euros, perquè compta que paguen la voluntat uns 2 euros per adult. Llavors, si podem arribar als 1.000 euros, perfecte. Llavors, descomptant el que ens costa els àrbits i els trofejos, doncs pot sortir uns 500 o 600 euros de benefici, que és el que portem a TV3. Com a nivell d'ambient, com a nivell de gent, com de col·laboració, potser dels més macos de l'any, a part del torneig que fem. És un dia molt, molt, molt maco i orgullós de poder-ho fer. Molt content.